¿Qué son las redes sociales? Las redes sociales son plataformas virtuales que ofrecen la posibilidad de conocer gente de todo el planeta. El 40% dels adolescents utilitzen les redes socials que ens ofereix internet sense tindre en compte el risc d'aquestes. La informació que és pujada és visible per a molta gent i el 70% d'aquesta se perd sense saber on va. Ara us ensenyarem quins riscos tenen les redes socials i alguns exemples d'aquests. Escolteu amb atenció. Els riscos de les redes socials. Els riscos que es poden donar per tenir una mala configuració de privacitat són ciberbullying. Es tracta del fet de fer bullying en línia en el que al tenir mal configurada la teva privacitat, altres usuaris poden veure les publicacions i assetjar-te per diversió. Exemple, el cas d'Amanda Todd, que aquí la tenim a l'esquerra. Phishing. Persones que no coneguis i que hagis acceptat com a amic et poden enviar un enllaç a una pàgina web idèntica a una famosa, però que en aquesta a l'hora d'identificar les teves dades personals els envies a la persona que et fa phishing. Com aquí podem veure, tenim la pàgina web de Google on ens volen fer phishing. Malware. Persones que no coneguis poden enviar virus i troians que en el millor dels casos només danyessin el teu ordinador i en el pitjor robessin les teves dades personals, com a exemple els comptes bancaris. Incitació a l'odi. Prejudicis, missatges d'odi, intoleràncies i violència contra una persona o grup de persones a causa de la seva raça, religió, nacionalitat i les polítiques se multipliquen i amplifiquen també en les redes socials. Aprofiten la característica de la seva difusió. Problemes laborals. Els departaments de recursos socials de cada vegada més empreses comproven els perfils socials dels seus empleats. Si veuen qualsevol cosa que no els agradi, acomiadat de treballar allí. Conclusió. Quan es navega per internet has d'anar en compte, ja que totes les pàgines en les que navegues poden registrar les teves dades fàcilment, el que fa d'internet un lloc perillós. Per això, recorda configurar bé la teva privacitat.